Bueno, anem a un parell de fases en el que m'has demanat. La primera cosa, nosaltres des de CSFM, el gerent de CSFM, pues, en principi va sortir a comentar tots els problemes que hi havia i que la decisió era aturar les obres degut a que no estaven pagant en els proveïdors ni tenien dobbes per seguir-los pagant. Aleshores, és injust tenir gent fent feina sabent que no els pagaràs. Entonces, la primera decisió és aturar-nos. Això pràcticament, des de l'anunci, ara estem pràcticament formalment havent-ho fet. La segona fase és seure-nos en tots els barris de la zona, que jo ja vaig donar ordres de que començàssim a cercar un dia i hora per parlar amb ells i explicar-los el que jo m'he trobat. Jo el que vull és que siguem copartícips tots de per què se prenen una decisió, perquè estic segur que coincidiran tots. Quan tinguin damunt la taula les dades que jo hi tinc, coincidiran plenament en què m'haurien d'aturar. Ja no estan discutint si és projecte, si és projecte no, estan discutint que en la problemàtica que teníem m'haurien d'aturar. Aleshores, ens reunirem amb els baldes afectats i després també en col·lectius que puguin estar interessats en aquest assumpte. Tenc que dir que no és vera que hem renunciat al conveni ferroviari. Això que se va dir l'altre dia, que ha sortit en premsa i tal, això no és vera, no s'ha renunciat. El que passa és que el conveni ferroviari, així com el varen fer, tenia una duració del 2008 en el 2011, amb unes quantitats que deien 400 i pico de milions d'euros, però que a sort de la veritat deien pel 2008 en vendran tants, pel 2009 tants, pel 2010 tants i pel 2011 tants, i en total sumaven 57. Per tant, una declaració d'intencions de 400 i pico contra 57 que hi havia realment per venir. I això és injust. Però també els que tenien la responsabilitat en aquell moment no havien d'haver licitat obra per 200 milions d'euros, perquè només n'hi havia 57 i ells ho sabien. Aleshores, amb això damunt la taula, què hem de fer? Ens hem de seure, primer, s'ha de conèixer tota la informació, perquè efectivament, quan tu no ho desconeix, potser fa declaracions que no són tot el justes que haurien de ser, i la nostra feina és aquesta informació que estigui a l'abast de tots els que tenim responsabilitats, tots els barris afectats i col·lectius. I això ho farem, ja dic, en qüestió d'una setmaneta, 10 dies, si no és res de nou, haurem fet la reunió. I després, què serà? Nosaltres seguim discutint el conveni ferroviari i després haurem de veure què en fem. I hi ha més coses que això. Les obres així com estan no s'hi poden deixar així. Això és una vergonya. Per tant, també estan plantejant projectes alternatius, així de clar, i no descartem res. Hi ha gent que està fent feina, donant idees, etc. I anem des dels corredors verds, les vies verdes que hi ha a dins la península mateix, fins a la possibilitat que hi hagi tren. Però anem a veure mentrestant què se fa. O sigui, no vos penseu que estiguem dormits i que hem dit, ah, aturam i ja està, sinó que estem analitzant les coses. I jo la tendència que tenc és no sortir a fer molt de fum, sinó que sortir amb fets. I és el que vull fer. Crec que cada comunicació té el seu moment. I jo procuro, en la informació que jo maneig, emplear els moments per nosaltres sortir a dir el que farem o el que no farem. Jo sortia a no dir-vos res, no val la pena. Jo crec que hem de sortir per dir-vos, hi ha aquestes dues idees i hem decidit aquesta. Està convocada una marxa. Una marxa de tota la comarca, per dir així. Sí. Jo crec que totalment legítima, dic, perfecte, jo des del meu punt de vista cap problema, però crec que ara els passos quins són? Informar en els baldes i en els col·lectius que estiguin interessats de per què se prenen aquestes decisions i la situació quina és. I després entre tots trobar una solució. Jo, si hi ha una solució no hi ha cap problema, anem endavant. Però no creu que ha tardat massa en dir que hi ha una solució perquè els barles se queixen que no ens burres, vostres han aturat, a més estil com a decretar, s'aturen i la població no sap res, la informació no n'hi ha. I vostres responen quan hi ha una resposta de la població, sobretot de la comarca de Llevant, que consideren que ens han marginat bastant, i perquè ara se convoca una marxa, suposo que vostres ara diuen que d'aquí una setmana contestaran o diran... No, nosaltres, el primer que és erroni en el que vostè diu és que nosaltres responem perquè hi ha una marxa. Miri, marxes, no, un servidor... No, contra la marxa no, perquè hi ha hagut una reacció de la població... Un servidor n'ha fetes a dins Mallorca, si qualcú ha fet marxes, entre tots i a peu, ha estat jo. Per tant, no, sé com funcionen aquestes marxes i sé com s'han d'organitzar i crec que si hi ha unes reclamacions que justes s'han de fer quan no te deixen tal. Ara, li torno a dir, el calendari de la feina i la meva feina de gestió el marc jo, no m'han marcat mai i no me'n marcarà una marxa perquè jo per fer més via no faré les coses malament. Aleshores, bé, però vull deixar molt clar, fer marxes,
un aparell correcte. Jo a l'hospital de Manacor estava davant de tot quan varen fer la marxa a ciutat. I quan varen tallar el passeig marítim, jo estava en el grup que tallava el passeig marítim. Perquè jo considerava, que jo som de Sant Joan, que era molt necessari que hi hagués un hospital allà. I és. En aquells moments hi ha gent que considera que ha de ser aquí, molt bé, però hem de discutir un parell de temes. Primer, no hi ha ni un xavo per fer aquell projecte. I segon, qui el mantindrà? El mantindran els ajuntaments? El mantindrà el govern, que no té dubtes per mantenir-lo en aquells moments, que ens estan qüestionant serveis molt bàsics? Per tant, clar, amb una globalitat, quan tenim responsabilitat de govern, haurem d'anar. I potser són projectes que diràs, ara no el podem fer. No, és que no m'agradi, però ara no el podem fer. O potser el podrem fer d'aquí un any, o potser d'aquí tres, o no. I després, l'altre, jo entenc que aquí hi ha de tot, hi ha des d'interessos polítics fins a interessos de gent que realment té necessitat de tenir el tren, o creu que la té. I amb això, pues, hem de jugar. I nosaltres, jo com a conseller, des de luego, vaig fent les passes. No vull venir a plorar, perquè em diuen, estàs pel teu mal cap, que ara m'ho han dit fa un poc. Però jo què dic? Miri, jo duc tres mesos en el govern, amb una conselleria molt àmplia, amb què va de fets equipos, fan feina i van fent feina, cadascú en el seu moment. A dins el tren no només fan feina amb això. Han d'electrificar tota la línia de Manacor, de Palma i Inca, i no hi ha pressupost ni en van deixar. I és fonamental. Han de mantenir les línies de metro màximes, han de fer que els busses molt funcionin, tenint línies de bus que van en zero passatgers, si hi ha 10 línies en el dia, 8 van en zero passatgers, han de gestionar. I a poc arribarem. Miri, el que sí no crec és que sigui una qüestió de vida o mort decidir ara, or més que ve, què fem, si vendrà el tren o no vendrà el tren. Jo en això no ho crec. Un projecte tan important no se decideix, no és vida o mort, en un mes. Per tant, jo m'agrada prendre les decisions, hem escoltat a tothom, perquè potser qualcú m'aporta solucions si en aquell moment no tenim.